Perfecte. Aleshores, benvingudes i benvinguts en aquest curs titulat, l'hem anomenat Espígol de dos, lluiten per l'aprofitament alimentari, que està emmarcat dins el cicle de cursos que lidem sobre llavors i cultius de la nostra oferta formativa 2024-2025. Aquesta oferta formativa és possible gràcies a la participació de la Comunitat Europea, del Ministeri d'Agricultura, Pesca i Alimentació i sobretot de FOGAIBA, de la Conselleria d'Agricultura, Pesca i Medi Ambient del Govern de les Illes Balears. A més, també volem agrair sempre el suport que ens dona la xarxa ICTIP d'Iniciativa de Custòdia del Territori perquè ens cedeix aquest compte de Zoom. Nosaltres som l'Associació de Varietat Local, segur que ja ens coneixeu, i avui tenim amb nosaltres Daniel Martínez, ell és delegat territorial i coordinador de la Fundació Espígol 2, així que endavant, Daniel, gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Benvinguts. És un plaer per nosaltres poder compartir el nostre coneixement sobre les pèrdues i el malbaratament alimentari, el que nosaltres comúment anomenem les PMAs. Després entrarem més en detall perquè els hi diem pèrdues i malbaratament alimentari. Com bé ens deia l'Abel, com veieu, esteu tots veient la pantalla correctament, no? La presentació? Sí, Entenc sí, que sí, sí. perdona, Daniel, disculpes, tu Entenc que veus bé. sí. Sí. Llavors veieu que són 6 punts. Els primers 3 punts és la teoria, on entrarem a parlar sobretot del que són les pèrdues i el malbaratament alimentari, quins són els factors que causen aquestes pèrdues i aquest malbaratament i per què diem que és un problema. Llavors parlarem sobre les conseqüències tant socials com mediambientals com econòmiques que tenen aquestes pèrdues i malbaratament alimentari. Una vegada haguem cobert aquesta primera part, miraré el xat i si heu anat fent preguntes, coses que no heu entès, podem repassar tots aquests conceptes i podem respondre aquestes preguntes i després la segona part de la sessió serà parlar-vos de la nostra fundació i com el nostre model ataca d'alguna manera aquesta problemàtica de les pèrdues i el malbaratament alimentari, com li donem solució des de la Fundació Espigoladors. Això d'una banda. Si després ens queda temps, m'agradaria també parlar-vos d'un parell de projectes que nosaltres portem a terme, centrats també en les pèrdues i el malbaratament alimentari. Llavors, si us sembla correcte, comencem. Si teniu algun dubte, ho aneu posant en el xat i jo aniré mirant el xat i quan acabem el primer bloc anirem responent a les preguntes. No sé si havíeu sentit mai a parlar, últimament, fa 10 anys ningú parlava d'aquest tema, de les pèrdues i el malbaratament alimentari, i sembla que cada vegada s'està posant més de moda. A nosaltres ens agrada molt aquesta moda perquè des de fa molts anys creiem que és una problemàtica molt gran que, com veureu una miqueta més endavant, encara no coneixem tota l'extensió de la problemàtica perquè als nostres sistemes agroalimentaris no els interessa molt que en realitat sapiguem tota la dimensió dels aliments que estem perdent. Però avui en dia, amb les dades que tenim, sobretot apoyades per grans entitats com la FAO o WWF, no? que són dues entitats que han estat molt preocupades per aquest tema, podem establir una xifra bastant conservadora de que una tercera part de tots els aliments que produïm al món es perden o es malbaraten cada any. Que es perdin o que es malbaratin els aliments, ara ho veurem, són dues coses diferents. Però vol dir que de tots els aliments, i no estem parlant només de fruites i hortalisses, que és el que Espigoladors ens centrem més, estem parlant de peix, estem parlant de cereals, estem parlant de marisc, estem parlant de carn, estem parlant de productes làctics. Doncs de tots els aliments que produïm al planeta, una tercera part acaben a les escombraries. Això és que si a tot el planeta només hi haguessin 3 taronges, una d'elles l'hauríem produït per tirar-la a les escombraries.
Això, per ser, no sembla que sigui molt problemàtic, però veurem més endavant que té unes conseqüències, sobretot mediambientals, molt potents, i en el context d'emergència climàtica en el que ens trobem ara mateix, doncs és una situació que no ens podem permetre, el perdre una tercera part de tots els aliments que produïm al planeta. A nivell europeu, 87,6 milions de tones d'aliments es perden cada any, quan, d'altra banda, estem preocupats i estem de vegades en molt debats de si l'agricultura ecològica serà capaç de donar de menjar a tothom en aquest món, o l'agricultura extensiva. Al final ja sabem que l'agricultura ecològica pot donar de menjar a tothom, de que els sistemes que tenim actualment, tant en regenerativa o en ecològic, podem produir menjar suficient per als 7, 8 milions de persones, milions de persones que som al món. El problema real que tenim és que el sistema agroalimentari no reparteix aquests aliments bé, no? Com passa en quasi tots els àmbits, la riquesa es concentra i no es reparteix entre totes les persones que habitem el planeta. Això, per posar-vos-ho en xifres que puguem gestionar, són 173 quilos d'aliments per persona i any que llancem a les escombraries. Jo peso, no arribo als 80 quilos, són 2 persones com jo, llancem a la brossa cada any, cada un de nosaltres, a Europa, d'aliments que hem produït destinats al consum humà, però que finalment, per una raó o una altra, acaben a les escombraries. Com veurem en les properes 2 hores o hora i mitja, els elements que causen aquesta problemàtica són molt complexos. No hi ha una raó per la qual es perden o es malbaratin els aliments, sinó que hi ha moltes raons que fan que això passi. I per això, perdó, i per això les solucions al problema no poden ser simples ni úniques. Han de ser solucions que vinguin de part de tots nosaltres, i han de ser solucions bastant complexes, que ataquem la problemàtica des de diferents àmbits. Realment, què diem quan parlem, què volem dir quan parlem de malbaratament? Us poso aquesta primera fotografia, no? Perquè fins fa molt poc no teníem una definició del que era malbaratament alimentari. I fins fa encara menys, només uns mesos, que des de la Unió Europea s'han posat d'acord per definir les pèrdues alimentàries. En resum, les pèrdues alimentàries és tots aquells aliments produïts amb la intenció de ser destinats a consum humà, que no arriben a entrar a la cadena agroalimentària. És a dir, tots aquells aliments que s'han quedat a la fase de producció. En el món hortofrutícola serien totes aquelles fruites i verdures que es queden al camp, que no entren als magatzems agrícoles. En el cas de la carn o el peix, serien tots aquests peixos o animals que no són matats per ser consumits, sinó que moren pel camí per diferents raons. És a dir, tots aquells aliments que estan pensats per consum humà, que s'han quedat al lloc d'origen, a la fase de producció, són pèrdues alimentàries. I tots els aliments que han entrat a la cadena agroalimentària, és a dir, fruites i verdures que s'han collit, animals que han entrat a l'escorxador, peixos que han sortit del mar i han entrat a la llotja i entren a la cadena alimentària, llavors ja estem parlant de malbaratament alimentari. I encara així, simplement aquesta fotografia és per fer-nos reflexionar que potser per una persona la poma A, la primera poma de totes, està ja consumida, i la resta que queda no és malbaratament, sinó que és rebuig. Però per altres persones, jo per exemple consideraria que la poma número A, no? La poma amb la lletra A, és una poma que estem malbaratant el 50% d'aquest aliment, perquè ens estem deixant la meitat de la poma i l'estem llançant. Per mi, una poma aprofitada seria el D, o inclús jo posaria una E,
perquè tota la fibra que t'aporten les llavors de la poma, que també són comestibles perquè les hem de llançar també. Llavors, és simplement per dir-vos que aquest tema ha generat molt de debat perquè on establim la ratlla, on establim el límit del que és aprofitat i del que és malbaratament, no? Llavors, durant molt de temps hi han hagut moltes discussions envers aquest tema, però finalment fa poquet, relativament poquet, fa un parell d'anys, que des de la Unió Europea ja tenim una definició de malbaratament i fa simplement uns mesos que s'han posat d'acord per definir el que són les pèrdues alimentàries. Un altre exemple, no? Aquí al nostre territori, a Catalunya, suposo que a Mallorca, les pells de les patates normalment no es consumeixen, però per exemple a Anglaterra es consumeixen perfectament. Es renta la patata i la patata es menja amb pell, o fins i tot ells tenen plats que són una pell de patata farcida. No? Per exemple, llavors, el que nosaltres aquí potser considerem no considerem malbaratament, en un altre país que sí que consumeixen aquesta part del producte, doncs consideren que si nosaltres ho llancem ho malbaratem, no? A la figura B, per exemple, estaríem parlant de pèrdues alimentàries, perquè potser el sistema de rec, no? Com s'han regat aquestes patates, ha fet que moltes patates s'hagin podrit i ja ni tan sols surten al camp. Però aquestes patates, en realitat, una petita part podria ser comestible, però si la gran majoria s'han podrit directament a la terra, ho considerem pèrdues o no ho considerem pèrdues, no? Són els debats que hem estat tenint durant molt de temps per establir aquests límits i poder definir quina és la problemàtica, perquè moltes vegades si no defineixes quina és la problemàtica no pots aportar dades per poder afrontar aquesta problemàtica, no? Llavors, al començament, el punt d'inici sempre ha estat tenir una definició del que considerem malbaratament alimentari i del que considerem pèrdues alimentàries. Ja us avanço que tot el que és tema de malbaratament alimentari, tot això està molt ben mesurat. Són moltes entitats que treballem a diferents parts de la cadena agroalimentària, a diferents baules de la cadena agroalimentària, incidint en el malbaratament en cada baula. Però en el tema de les pèrdues alimentàries tenim el gran problema de que acabem de acordar una definició, no hi ha dades de tot el que s'està quedant al camp, de totes aquestes pèrdues, que la majoria d'agricultors assumeixen que tindran aquestes pèrdues, però no hi ha dades i com no hi ha dades no podem demostrar que és un problema. Nosaltres, que estem a peu de camp constantment, no? Estem recuperant tot el que es queda al camp, sabem que és un problema molt gran, però hem estat parlant amb les institucions europees i ens diuen això, que ells no tenen dades, fins i tot no hi ha una metodologia fiable i homologable a tota Europa i a tots els productes alimentaris per la que podem mesurar aquestes pèrdues alimentàries. Nosaltres, la Fundació Espigoladors, juntament amb altres entitats i amb diferents projectes europeus, estem desenvolupant, testejant i implementant aquesta metodologia que sigui això, homologable. Nosaltres ens estem encarregant de definir tota la part de fruites i verdures en el context de l'estat espanyol, però hi ha una gent a Noruega que, per exemple, estan mesurant les pèrdues alimentàries dels salmons, hi ha una gent a Bèlgica que estan mesurant les pèrdues alimentàries dels muscles, no? Llavors, tots els productes alimentaris estem, d'alguna manera, desenvolupant i testejant una metodologia per poder establir quant menjar se'ns està quedant a punt d'origen, perquè avui en dia no ho sabem. I això quin problema té? El problema que té és que el malbaratament està identificat com un problema, tenim dades que ens diuen, algunes dades ens diuen que fins al 40% dels aliments que entren a la cadena agroalimentària es perden en un moment o altre i per això ho hem identificat com un problema i la Unió Europea pot fer reglaments per evitar aquest problema. En l'àmbit de les pèrdues alimentàries, com no hi ha dades que et diguin que això és un problema, no hi ha normes per previndre i evitar les pèrdues alimentàries en origen. Quina és la segona problemàtica amb això? Doncs que
el malbaratament alimentari, que sí que té unes regles que s'han de complir, l'estan empenyent cap al punt d'origen perquè no hi ha regles que s'hagin d'observar. Llavors, moltes empreses el que estan fent és no acceptar segons quins productes perquè no siguin ells qui els malbaratin i siguin els productors i productores que es quedin amb aquestes pèrdues en origen. Mm? Doncs, ja que estan parlant d'aquestes definicions, doncs establim una miqueta el que serien les definicions de pèrdues i malbaratament alimentari d'acord tant a Nacions Unides com a les directives de la Unió Europea. Entenem pèrdues i malbaratament alimentari, les dues, les PMAs, com la reducció en quantitat i qualitat dels aliments al llarg de la cadena agroalimentària. Això era una de les primeres definicions amb les que es van treballar i a partir d'aquí Europa com a Comissió Europea i les seves normes traspassades als diferents països membres, doncs entrem en les definicions tant de les directives europees, que serien els residus alimentaris o el food waste. També el tema és que, clar, en anglès el food waste i el food loss són dos conceptes que no es tradueixen tan bé com traduïm nosaltres les pèrdues d'un costat i el malbaratament alimentari d'un altre, no? Amb ells els hi costa més veure, però els residus alimentaris serien tots aquells aliments tal i com es defineixen a l'article 2 del reglament de la Unió Europea i del Parlament Europeu que han esdevingut residus en algun moment de la cadena agroalimentària. Potser aquest tomàquet que veieu en la imatge entra a la cadena agroalimentària en bones condicions, però no ha estat refrigerat bé, passa de maduresa i abans d'arribar al punt de consum final, doncs s'acaba podrint. Doncs això seria un malbaratament alimentari. No? I com us deia, en anglès els residus alimentaris ens referim com food waste, no? I nosaltres ho tenim com a bastant millor definit, tot aquest tema. No? No sé si a Mallorca en teniu, a les Illes Balears en teniu, però Catalunya a nivell d'estat espanyol ha estat pionera des del 2020 que té una llei de prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari impulsada des del Departament d'Agricultura, Ramaderia i bueno, va canviant de nom i ara que ha canviat el govern han tornat a canviar de nom i no sé ben bé, no sé ben bé quin és. El problema que tenim és que tenim aquesta llei des del 2020 però no tenim reglament. Llavors és com no tenir res. Tens una llei que demostra que hi ha un problema, que s'hauria de fer alguna cosa contra aquest problema, que s'hauria de previndre el malbaratament alimentari, que hi hauria d'haver un règim sancionador per a les persones que no compleixen la norma, no? Les persones o les empreses que no compleixen les normes, però encara no s'ha desenvolupat aquest reglament. Està a puntet de sortir, després de quasi 5 anys de treball, està quasi a punt de sortir i nosaltres des d'Espigoladors doncs, hem estat treballant i fent com a molta incidència política, no? Perquè l'espigolament, que entrarem d'aquí a poc a parlar de l'activitat de l'espigolament es consideri com una manera de previndre les pèrdues i el malbaratament alimentari. Doncs aquí a Catalunya, no sé si a Mallorca teniu una llei similar, però aquí a Catalunya el malbaratament alimentari es considera com tots aquells aliments destinats al consum humà que estan en un estat apte per a ésser ingerits o no, que es retiren de la cadena de producció o de subministrament per ser descartats en les fases de producció primària, la transformació, la fabricació, el transport, l'emmagatzematge, la distribució i el consumidor final. És a dir, a totes les baules de la cadena agroalimentària, a excepció de les pèrdues de la producció primària. És el que dèiem abans. Dividim tots aquests aliments que estem perdent pel camí, els dividim en pèrdues alimentàries on no hi ha reglaments, on es pot quedar al camp el que sigui, que ningú vindrà a dir-te res, i tot el malbaratament alimentari que és una vegada han entrat a la cadena agroalimentària. Una vegada el pagès ha collit les cols, les coliflors, els apis o el que sigui, els té en caixes i entren als seus magatzems
ja entren a la cadena agroalimentària i tot el que es perdi a partir d'aquí sí que és malbaratament alimentari, no? Les pèrdues alimentàries, quan parlem d'això, ens referim a les parts comestibles dels aliments que es queden a l'explotació mateixa, ja siguin reincorporades al sòl com a compost o utilitzades per a fer compostatge in situ. Aquí tenim molt de problema i és una excusa molt gran que tenen els productors quan es deixen grans quantitats d'aliments comestibles al camp perquè diuen que és aport de matèria orgànica. Però al final tots sabem que molta matèria orgànica concentrada en el mateix lloc, doncs primer triga molt de temps en fer un bon compostatge, segon genera molt de gas metà, que és contaminant, no seqüestra carboni, que és el que seria més interessant, i no compleix amb les prioritats que aquí a Catalunya almenys estableix la llei de prevenció de les pèrdues i el malbaratament alimentari, on els aliments destinats a consum humà que no tenen sortida comercial per raons estètiques o el que sigui, generalment estètiques, han de ser, la seva prioritat és que han de ser destinats a consum humà alternatiu, és a dir, entregats a entitats socials com Càritas, Banc dels Aliments, etc., que reparteixen aliments entre persones amb inseguretat alimentària, no? Per garantir el dret a una dieta saludable per tothom, perquè normalment aquestes entitats reben productes que són fàcils d'emmagatzemar i de transportar, però producte fresc, de qualitat i de proximitat acostumen a rebre molt poc. Llavors, com veurem més endavant, el nostre model el que fa és connectar aquestes dues problemàtiques i intentar donar una miqueta de sortida als excedents agrícoles, redistribuint-los entre persones que normalment no es podrien permetre aquests productes en la seva dieta. I com veiem en aquesta foto, tornem a incidir que una tercera part de tots els aliments que produïm al planeta, per una raó o altra, acaben a les escombraries. Això probablement és la dada més important amb la que us heu de quedar, perquè és bastant impressionant, no? Que en el context que tenim, que en qualsevol economia familiar, no? Si una tercera part de tots els recursos que tenim els llancem, doncs tenim un problema, no? I nosaltres, com a societat, encara no ho estem identificant com el problema tan greu que és, no? Nosaltres, els espigoladors, que estem cada dia a peu de camp veient el que està passant, sabem clarament que és una problemàtica enorme. Llavors, com us deia, aquesta llei de la que parlàvem de catalana és pionera a l'estat espanyol. A l'estat espanyol s'està desenvolupant una llei. Abans de les últimes eleccions estava quasi a punt de sortir, però van arribar les eleccions, es va parar tot el tràmit i ara, des de que tenim el nou govern, ha començat de nou, des de zero. Totes les entitats estem tornant a fer totes les aportacions i estem tornant a fer una feina que vam estar fent durant 3 anys per poder assegurar-nos que aquesta llei de veritat no sigui cosmètica, sinó que en realitat ataqui la problemàtica. Però en l'àmbit català, per exemple, és una llei pionera perquè obliga a les empreses de cert tamany, els petits productors estan exempts en aquesta llei, però obliga a les empreses a disposar d'un pla de prevenció de pèrdues i malbaratament. És a dir, què fem amb tots aquests productes alimentaris que estem produint i que no acabem comercialitzant? Ja no els podem tirar pel barranc. Ja des d'Europa ens demanen com a país que estem donant les dades de totes les pèrdues i tot el malbaratament i ens estan demanant que les empreses agroalimentàries tinguin aquests plans de prevenció en funcionament per evitar el més possible que es perdin aliments. I, com us deia, també obliga a quantificar i registrar totes les pèrdues i el malbaratament alimentari que estan passant a les empreses agroalimentàries del territori. Llavors, Espanya com a estat ha de reportar a Europa les nostres pèrdues i malbaratament alimentari i per això doncs, ha d'establir uns sistemes per poder quantificar i reportar aquestes pèrdues i aquest malbaratament, no? Llavors, com us deia, aquesta llei incidirà en la problemàtica que tenim, però aquesta problemàtica la tenim avui en dia i està passant, no? I està passant
com us deia, a totes les baules de la cadena agroalimentària, des de la producció agrícola fins al consum. Però, com sempre, hem de tenir molt de compte amb aquestes dades, perquè fixeu-vos que el gruix de les pèrdues i del malbaratament passa a la primera part de la cadena agroalimentària o al final. Què vol dir això? És bastant sospitós que tot el procés de postcollita, emmagatzematge, empaquetatge i distribució a les grans superfícies sigui un percentatge tan baix. D'una banda s'entén perquè són empreses que es mouen dins del model capitalista on es prima el benefici. Se volen reduir costos, pèrdues i malbaratament, perquè pèrdues també el que vol dir són pèrdues econòmiques, i s'intenta reduir al màxim per maximitzar el benefici. Però també el que està passant és que els elements més poderosos de la cadena agroalimentària estan empenyent el malbaratament i les pèrdues cap als extrems, que són les parts més dèbils i febles de tota la cadena agroalimentària. Us dono alguns exemples. No? Al final, aquí, si mirem aquesta gràfica, ens està dient que els pagesos i pageses, al costat dels consumidors, de nosaltres com a individus consumidors, tenim el 42 i el 37, això són quasi un 80% del malbaratament alimentari i només un 20% passa a la resta de baules de la cadena alimentària. A mi això m'estranya una mica. I això el que està dient és que com el senyor Carrefour, per dir algú, se n'ha adonat que les patates quan compra totes les patates d'un productor se li acaben quedant les patates petites perquè la gent agafem les grans i al final ell està perdent aquestes patates petites, el que fa és li diu directament al pagès: jo només vull patates a partir d'aquest calibre, jo no vull patates petites perquè se'm podreixin a mi que se't podreixin a tu, no? El productor està en una posició més feble de negociació perquè depèn d'aquest comprador per vendre la seva collita, doncs accepta això i ell s'ha de quedar amb aquestes patates petites que és molt difícil donar-li sortida perquè avui en dia els productors bastant tenen en tirar una explotació agrícola al davant com per buscar segones vides i segones oportunitats per les seves mermes, no? Doncs aquestes patates se les ha de menjar. No? No pot comercialitzar-les i les perd, però no les perd ell, sinó que li fan perdre perquè el seu comprador ja li ha fet aquesta selecció de que es queda amb les patates grans però no es queda amb les petites. Llavors aquí veiem un exemple de com des del mig de la cadena agroalimentària han empès el malbaratament cap a la producció agrícola. Us dono un altre exemple de l'altre extrem. Jo sóc una persona soltera que visc sol i m'agraden les pomes, però no m'agraden tant. No me menjaria una poma cada dia, no? M'agrada menjar-me una poma de tant en tant i segons quins supermercats vaig, perquè no tinc una altra opció, perquè és l'únic que tinc a prop o l'únic que té uns horaris que són compatibles amb la meva feina, per exemple, i arribo i no puc comprar una poma. He de comprar 5 pomes que ja venen totes tancades en una bossa o amb una safata en plàstic i totes aquelles coses que veiem als supermercats, no? Què passa? Que a mi no m'agraden les pomes tant, i a mi m'agrada una de tant en tant, però si estic obligat a comprar 5 i no me les menjo en 2 setmanes, doncs al final se m'acabaran podrint. I se m'han podrit a mi, no se li han podrit al senyor Mercadona o al senyor Eroski o al senyor qui sigui, no? Ells m'han obligat a mi a comprar 5 quan jo només volia una poma. I al final a qui se li podreixen és a mi, no? I aquí veiem un exemple com del mig de la cadena agroalimentària han empès el malbaratament cap al consumidor final. Llavors, sí que és veritat que a la producció agrícola i al consumidor final és on passa molta part del malbaratament alimentari,
però aquestes xifres jo crec que s'haurien de repartir o queden, si de veritat miréssim la realitat, quedarien una miqueta millor repartides. També ens diuen que el consumidor final, que a les nostres llars és on més malbaratament alimentari hi ha, perquè mireu, dels percentatges, el més alt és la distribució i el consum, però mirem bé què diu distribució i consum. I quan parlem de consumidor final no parlem només de les llars. Parlem de les llars, parlem de les col·lectivitats, parlem dels menjadors escolars, parlem dels hospitals, parlem dels càterings dels hotels, parlem dels todo incluido, parlem dels bufets come todo lo que quieras, parlem de totes aquestes coses que al final la culpa la té el consumidor final, que som vosaltres i jo, no? I en realitat no és això com passa. Però al sistema li interessa posar la culpa als esglaons més febles de la cadena agroalimentària, que som nosaltres, els consumidors finals, i els pobres productors i productores que amb prou feines poden tirar les seves explotacions endavant, no? Si ens centrem ja una miqueta més en aquests números, no? Com us deia abans, perquè d'any en any també van variant, però si abans eren uns 138 per quilos per persona i any, aquí ara estem dient 127 quilos per persona i any, suposo que ho vam mesurant any a any i van variant una miqueta, però en realitat malbaratem 127 quilos de menjar per persona i any a Europa. I aquests 127 quilos, en general, com els distribuïm, no? El 70, un 70 d'aquests quilos ens diuen a les llars, però com us deia abans, les llars és un concepte molt ampli, que és el consumidor final, realment. Um, i estem parlant d'això, d'hospitals, col·lectivitats, escoles, etc., perquè la restauració té el seu quesito independent i seria simplement 12 d'aquests 127 quilos, no? Però el que cal remarcar aquí és que tant a la distribució com a la indústria són uns valors molt baixos. Llavors veiem això, que d'aquests 126 quilos per persona i any, un 55 el generen les llars, el doble que de la producció primària i de l'elaboració d'aliments i begudes. En quant a les pèrdues alimentàries, estem parlant de més o menys les mateixes quantitats, de tot el que es queda directament al camp. Si seguim parlant de xifres i de números, a Catalunya, que és on nosaltres treballem amb el Departament d'Agricultura i Acció, bueno, Acció Climàtica era abans, ara és Agricultura, Ramaderia, Pesca, eh, doncs ho tenim bastant mesurat, treballem amb ells de cara a, sobretot el tema de les pèrdues, perquè no hi ha ningú més que les estigui treballant, no? Però en quant al malbaratament alimentari a Catalunya ja ens centrem més, no? En una cosa més a prop nostre. Tornem a veure que a les llars i al consumidor final el 58% del malbaratament alimentari, a la distribució i a les grans superfícies el 25% i a la restauració el 16%. Però dins de les llars estem parlant de totes les altres col·lectivitats, els hospitals, els menjadors escolars, etc etc. No? Amb això, moltes vegades amb aquests números tan grans, no? Ens quedem una miqueta que no acabem de veure bé la dimensió, no? Però amb el que es llença a Catalunya, per exemple, podríem menjar 500.000 persones 3 àpats diaris en un any, no? Això són aproximadament 264.241 tones de menjar que llancem a Catalunya cada any. Al món, més o menys, estem parlant de les mateixes quantitats, no? I ara entrarem a parlar de les diferents tipus de productes alimentaris. Nosaltres som experts en fruites i verdures, però bueno, també tenim en compte tot el context de tots els altres productes alimentaris, no? Com pot ser la carn, el peix, els cereals, etc etc. no? Però estem veient
que sobretot als països més desenvolupats, quan més desenvolupat està un país, amb més malbaratament i pèrdues detectem, no? I països en un moment de desenvolupament, no? Són països que les xifres de malbaratament i pèrdues alimentàries són més baixes perquè s'aprofita tot molt, molt més. Això, quina primera conseqüència o primera conclusió ens fa extreure? Doncs que els europeus, americans, australians, etc., que vivim en aquestes societats de l'abundància on vas a qualsevol supermercat i totes les baules estan plenes dels diferents aliments de 70 marques diferents, no falta de res, no? Ens crea una sensació d'abundància, de que això no s'acabarà mai, de que sempre hi haurà i de que no hem de cuidar el que tenim. I per això no valorem la nostra alimentació. I la nostra alimentació i els 3 àpats al dia que mengem cada dia doncs té el mateix valor que el nostre telèfon mòbil o que el nostre cotxe o que la casa que ens comprem i al final el que ens manté vius com a éssers humans no són els likes d'Instagram ni lo ràpid que va el nostre cotxe ni les vegades que ens hem anat de vacances cada any, sinó els 3 àpats que fem cada dia que és el que ens manté vius, no? I al final estem veient que una tercera part de tots els aliments que produïm al planeta ho acabem llançant, no? I és perquè no li donem el valor real que l'alimentació i els aliments que produïm haurien de tenir, no? Al món, com veieu, en un any, amb 2 bilions de tonelades d'aliments es perden o es malbaraten entre la collita i la postcollita. Això són molts quilos d'aliments i estem parlant d'un món ple de desigualtats on tenim unes societats molt avançades i molt desenvolupades que malbaratem molt i unes altres societats que no malbaraten tant i que no els hi arriba per donar de menjar completament i equilibradament a tota la seva població. En quant als aliments que malbaratem, no malbaratem tots els aliments de la mateixa manera, no? Com veieu en aquest gràfic, en realitat el que més es malbarata són les fruites i verdures, fruites i hortalisses, que arribarien quasi al 50% de tots els aliments que perdem a la cadena agroalimentària. El segueixen de bastant a prop els cereals i els conreus d'oli, que també acostumen a ser llavors, no? que fem oli, com el girassol o, bueno, aquí a les nostres terres, l'oliva per fer oli, etc., no? Els tubercles, com la remolatxa sucrera i les patates, també són productes que es malbaraten molt i la carn, el peix, els lactis i els ous són potser dels aliments que menys es malbaraten. Però ara veurem que, com us deia fa unes quantes diapositives, hem de tenir bastant de cuidado amb aquestes xifres, perquè moltes vegades doncs, quan volem fer una gràfica d'aquestes tan bonica, no? Doncs li donem les dades segons ens interessa visualitzar-lo, no? I si no li diem a la intel·ligència artificial de que el que vols és que es visualitzi això i ja et fa un diagrama perquè el que a tu t'interessa es visualitzi, no? Aquí el que més ens importa d'aquesta diapositiva és que les fruites i verdures ara mateix són els aliments que més malbaratem, que en territoris com els nostres, no? On els últims anys hem patit molt de sequera i estem produint fruites i verdures per exportar a països del nord d'Europa que tenen molta aigua, al final el que estem fent nosaltres que no tenim aigua és exportar enciams, cols, etc., que són aliments que són pràcticament un 90% aigua, no? Els estem exportant a països que els hi sobra l'aigua, no? Nosaltres tenim sol i no tenim aigua, ells no tenen sol i tenen molta aigua, però al final nosaltres utilitzem el nostre sol i el nostre aigua per exportar aquests aliments, no? I per fer aquestes exportacions i aquestes bogeries que fem avui en dia, doncs pel camí s'acaben perdent molts aliments, no? I per què us deia que aquestes xifres doncs estan molt bé, però
les hem de mirar una miqueta més de detall, perquè encara que el peix i la carn, per exemple, no figurin aquí com un dels aliments que més malbaratem, si ho mirem individualment, cadascun d'ells en la seva producció total, ara veurem coses molt interessants, no? Com en el cas del peix. El cas del peix, per exemple, dins del còmput global de tots els aliments que perdem pel camí, no semblava que era una quantitat molt gran, però si mirem només el peix, gairebé la meitat del peix que produïm al món, que traiem del mar o que traiem de les piscifactories o dels rius, gairebé la meitat es malbarata, perquè al final el peix és un producte molt delicat que ha de conservar la cadena de fred durant constant, no? I que en qualsevol i que té una vida molt curta. El mateix amb la carn, i els altres productes que duren més doncs es perden una mica menys. Però, per exemple, el cas dels ous, doncs arribem també al 31%. En els conreus d'oli arribem al 36%, que és bastant important, no? I ara entrarem a veure les raons per què perdem tants d'aquests aliments, no? Però primer volia contextualitzar una miqueta el que està passant i per què està passant. Però com vèiem, al final, el que més quantitat s'està perdent tant a nivell global com a nivell individual de la seva categoria són les fruites i hortalisses, no? Veiem que entre fruites i hortalisses quasi arribàvem al 50% de totes les pèrdues i el malbaratament alimentari que passa al món, i en les fruites el 41% del que produïm es queda als cultius o es perd durant la cadena agroalimentària, i el mateix passa amb les hortalisses encara una miqueta més. Ups. Doncs, per què passa això? No? Per què passa tot aquest malbaratament alimentari? Per què perdem una tercera part de tots els aliments que produïm si en realitat estem en un context de crisi climàtica i estem intentant quadrar números per tot arreu? Doncs, com us deia al començament de la sessió, les causes no és una única causa, no podem buscar un malvado de la pel·lícula, sinó que hem de veure tota la casuística, no?, que ens porta a aquesta situació. Les causes poden ser a nivell macro, no?, i a nivell més individual, a nivell d'explotació. I les podem agrupar realment en tres tipus de causes. Serien legislatives i polítiques, és a dir, tot el marc contextual polític que tenim a nivell d'Europa i a nivell nacional i a nivell de la comunitat autònoma, no? Perquè tenim totes aquestes lleis a nivell europeu que després es transposen a nivell estatal i a nivell regional, i tenim totes aquestes regles i polítiques que d'alguna manera s'han de complir i que afecten a la producció agrícola. Ara entrarem més en detall. Poden ser causes econòmiques i mercantils, perquè al final l'alimentació entra dins del capitalisme, com qualsevol altre producte, com dèiem abans, com pot ser un telèfon mòbil o com pot ser un ordinador o com pot ser un cotxe, no? Però al final ni el cotxe, ni l'ordinador, ni el mòbil es mantenen vius, i l'alimentació sí. Llavors, estem tractant l'alimentació amb una lògica de cost-benefici. Llavors, amb un pagès que està venent un producte a bon preu i planta, no sé, parlem per exemple de remolatxa, un camp de remolatxa on el 50% de la remolatxa se li ha quedat al camp perquè no ha assolit el tamany que li demana el comprador, amb la meitat que cull ja fa suficients calés com perquè li surti a compte aquell cultiu, doncs tampoc li importa molt que s'hagi perdut aquest 50% de la seva producció, perquè ell al final ja ha guanyat ell o ella han guanyat suficients calés. Això no s'hauria de permetre, perquè al final aquests 50% que s'han quedat al camp han costat el mateix d'hores de feina, d'aigua, de tractor amunt i avall,
generant CO2 atmosfèric, etc etc. no? Llavors, el problema que entra dins de la nostra lògica capitalista és que tractem a l'alimentació com si fos qualsevol altra comoditat o producte de mercat. I finalment, el que dèiem just abans, que una de les causes d'aquest malbaratament és de percepció i valorització. No valoritzem la nostra alimentació, no som conscients o no interioritzem que realment el que ens manté vius són els tres àpats que hem de menjar cada dia. Que qualsevol altra cosa que li donem importància a la vida no té tanta importància com els tres àpats que hem de menjar cada dia, perquè si no els mengem ens morim, simplement. És tan simple com això. I a nivell més centrat, com dèiem abans, doncs, les causes del malbaratament alimentari són diferents depenent de la baula de la cadena agroalimentària on ens trobem. És a dir, amb una explotació agrícola hi haurà unes causes que facin que es perdin aquests aliments. Quan estem en una fàbrica elaborant, transformant un producte o envasant els nostres apis que hem collit, no? I que els volem posar al nostre supermercat amb una bosseta de plàstic amb totes les fulletes tallades perquè es vegin ben i bonics i perquè quan els posis a la nevera no et taquin res més, no? Doncs en aquesta fase la casuística serà diferent. En l'emmagatzematge i el transport la casuística tornarà a ser diferent. Quan estem a la distribució, una casuística totalment diferent, i les raons per què llancem aliments a les nostres llars són completament diferents a les raons per què un productor o productora acaba perdent aliments. A nivell de producció agrícola hem identificat diverses causes, no? De per què aquest producte fresc es perd. Moltes vegades doncs, és en si perquè és producte fresc i la seva vida útil és molt curta, no? No és el mateix tenir un sac d'arròs o de fruita seca, per exemple, que tenir un enciam. Per molt que posis aquest enciam en una càmera, té una vida útil molt limitada. Llavors, des del moment de la collita fins al moment del consum, no tens molt de temps i s'ha de fer, a més, amb unes condicions concretes perquè aquest producte es mantingui en condicions òptimes per ser consumit. No? També ens trobem que el cooperativisme com s'entenia fa uns anys doncs s'està perdent d'alguna manera, aquí cadascú va a la seva, els productors no s'organitzen, arriben les modes, no sé si ha passat el mateix a Mallorca, però aquí a Catalunya fa 3 anys, per exemple, les garrofes van pujar de preu de sobremanera perquè la indústria dels gelats va descobrir que la garrofina actuava com un gelificant bastant barat i potent. Llavors, la garrofina, que és la llavor de la garrofa, va pujar molt en demanda, van pujar molt els preus, estaven pagant quasi 2,5 € al quilo de garrofa. La garrofa és un cultiu molt fàcil de collir, a l'arbre no se li ha de fer molts tractaments ni se l'ha de cuidar molt, simplement l'agafes abraçades del terra. Llavors tothom se va tornar boig, va començar a arrencar camps d'avellaners i d'altres cultius que tenim per aquí per la zona i se van posar a plantar garrofers que fins d'aquí a 7 anys no donaran garrofa, però a l'any següent ja van caure els preus i ara la garrofa l'estan pagant a 60 cèntims. I tota aquesta gent que va treure el que tenia per plantar garrofers pensant que vendria les garrofes a 2 o 3 euros al quilo, ara no les vendrà a 2 o 3 euros al quilo, les vendrà a 60 cèntims, no? I ens trobem que... Per què? Perquè molta gent va començar també a produir el mateix producte saturant el mercat. Passa el mateix a la zona del Prat de Llobregat, a prop de Barcelona, al cinturó agrícola de Barcelona, on la carxofa és el producte estrella. I llavors tots els productors fan carxofa i en un any, suposo que sabeu que els cultius també van variant d'any a any, no? En un any de molt bona producció, al final tothom està fent carxofa, s'aturen al mercat, els preus baixen i ningú s'acaba guanyant la vida i molta de la producció doncs no s'acaba venent perquè hi ha
moltíssima producció, no? Ja hem tocat aquesta part de la sobreproducció, dels preus baixos, també els models agrícoles i de venda que tenim, que són una mica histriònics, no? Des de la Unió Europea ens estan dient que les explotacions cada vegada han d'estar més tecnificades, han de ser més grans, han de produir més intensiu, però d'altra banda t'estan dient que la transició ecològica ha de donar prioritat a l'agricultura regenerativa, a l'agricultura ecològica, hem de potenciar els serveis ecosistèmics de l'agricultura. Llavors tenim aquests models que no sabem ben bé per on anem, i tenim totes aquestes certificacions diferents i al final s'acaba produint més del que volem vendre, no? I moltes vegades també ens trobem que els productors amb prou feines tenen per tirar les seves explotacions endavant dels 2 o 3 cultius que poden fer. Llavors tampoc tenen molt de temps per tota la part del màrqueting, tota la part de buscar mercats alternatius per vendre les segones categories o els excedents, etc, etc, no? També havíem mencionat que bueno, el cooperativisme ja no és el que era. Abans les cooperatives el que feien era unir petits productors locals perquè tinguessin més força en grup que no pas com individuals, i avui en dia les cooperatives també estan funcionant molt com a empreses que no potencien aquesta comunalitat, sinó que potencien també doncs, el benefici dels individus, no? I després també ens trobem doncs, amb models i estàndards exigents en quant a la mida i a l'aspecte, i ens trobem amb coses que no tenen cap mena de sentit, com que des de la Unió Europea ens estiguin dient que el malbaratament alimentari és un problema i que s'ha d'evitar, que una de les causes del malbaratament alimentari són els criteris estètics, però des de la Unió Europea també t'estan dient que un carbassó ha de tindre una mesura determinada, que no pot ser ni més gran ni més petit que X centímetres, que ha de tindre una forma recta, que no pot estar corbat o pot tenir una forma així, i si tu te'n vas a qualsevol horta veuràs que una planta de carbassons t'està donant carbassons de totes formes i colors, no? Llavors tenim totes aquestes històries que al final són molt exigents i fan que a nivell de producció agrícola i collita molts productes es malbaraten. Un exemple que us donaré d'un productor amb el qual treballem regularment, un dels seus productes principals són les coliflors. Les coliflors se valoren molt més quan la col, no? La bola que ens mengem és molt blanca, un blanc molt pur, no? Aquest blanc en realitat es conserva molt bé quan les fulles de la coliflor estan tapant la bola, com si diguéssim. En el moment que les fulles s'obren i la bola rep la llum del sol directa, comença a trencar aquest color blanc. Ells venen les coliflors a un productor de Bèlgica, que sobretot els països del nord són molt exigents amb els criteris estètics, i en el moment que ells es retarden unes hores, ja no us dic dies, unes hores en anar a collir aquelles coliflors i ja els hi ha tocat el sol una miqueta i ja no tenen aquell blanc, són blanques igual, no s'han posat ni grogues ni liles, continuen sent blanques, però ja no és aquell blanc pur perfecte, ja no les agafen perquè no les vendran, perquè les agafaran, les posaran en un paler, les enviaran a Bèlgica i els hi retornaran perquè el control de qualitat no el passen. I són coliflors perfectament comestibles que per la seva producció hem contaminat el terra, hem gastat una aigua que no ens podem permetre, almenys aquí a la província de Tarragona, i que s'acaben quedant al camp simplement perquè no tenen aquest color fantàstic i meravellós perquè aquest senyor les posi al seu supermercat. Això són uns quants exemples. Us puc donar també exemples a nivell internacional que anirien més en tota la part de ja la distribució, no? Hi ha un cas que es va fer com a molt famós a Kènia, no? Perquè també tenim molt de malbaratament a Europa, però les mateixes empreses que estem malbaratant aquí a Europa i cada vegada poden malbaratar menys perquè hi ha cada vegada més normes i regles per no fer-ho, però se'n van a països tercers, com pot ser el Senegal, Kènia, etc., a continuar produint perquè nosaltres aquí tinguem productes tot l'any, no?
i ho treballa amb la població local que està conreant aquests productes que no han vist en la seva vida perquè culturalment no formen part de la seva gastronomia i de la seva alimentació, doncs anem allà que ens cultivin mongetes o bajoques o no sé com li dieu a Mallorca, aquí a Catalunya, a cada regió li diuen d'una manera diferent. I què passa? Que ells estaven conreant en origen a Kènia per enviar a un supermercat a Anglaterra, un supermercat que es diu Tesco. L'explotació agrícola era propietat del supermercat i ells tenien unes safates, suposo que haureu vist al supermercat, que de vegades els productes es venen en unes safatetes de plàstic, no? I aquestes safatetes tenien una mida, però les bajoques alguna vegada tenien aquesta mida, alguna vegada no, i el que feien era tallar les bajoques perquè entressin en aquestes caixes, al punt que moltes vegades el 50% del fruit se n'anava a la brossa per la simple raó de que no entrava en la caixa que ells volien que entrés. Ningú s'hagués donat compte si no fos per un grup de consumidors d'allà d'Anglaterra que, que, que es va donar compte d'aquesta situació, va fer investigació, es va preguntar per què aquestes bajoques ja venien tallades, va fer una miqueta d'investigació i la veritat van començar a fer bastant de boicot al supermercat des dels consumidors mateixos perquè paressin de fer això, perquè al final el 50% d'aquestes verdures que estaven perfectes s'estaven anant a la brossa simplement perquè no cabien en la safateta de plàstic que el supermercat havia decidit que volien posar-les, no? I com us deia, doncs això passa amb qualsevol producte agroalimentari. Nosaltres treballem amb molts productors, aquestes fotos que veieu ara, en realitat doncs, són fotos que he fet jo, a més d'anar a espigolar els camps, en moltes explotacions agrícoles ells tenen la seva part de triatge, no? On valoren el producte i fixeu-vos que aquests serien uns cogombres, que els cogombres que veiem al supermercat són tots rectes, com els carbassons, no? I tenen una mida estàndard. En el moment que aquests carbassons no tenen aquesta mida estàndard o estan una miqueta torts, es descarten dels circuits comercials perquè no els venen als supermercats. Moltes vegades acaben en un barranc o en una deixalleria com a residu orgànic, no? I el que intentem fer nosaltres és treballar amb ells perquè ens els vagin guardant i nosaltres els canalitzem cap a entitats socials, a menjadors socials, etc etc. Això és l'exemple que us deia de les bajoques, eh, que si veieu aquestes safatetes, doncs la meitat de la verdura acabava sent tallada i llançada només perquè entressin en la safateta que ells tenien. Si ens movem de baula, anem cap a l'elaboració i l'envasat. I dintre de l'elaboració i l'envasat, tornem al mateix. La majoria de productes frescos tenen una vida útil bastant curta, no? I quanta més curta sigui aquesta vida útil, més quantitat perdrem al llarg de la cadena agroalimentària. El peix era un bon exemple, tornem una miqueta al començament, no? Que hem estat parlant els productes a nivell individual. El peix, el 50% del peix que traiem del mar o del riu s'acaba malbaratant. Per què? Perquè la seva vida útil és molt curta i complicada de mantindre. És a dir, tu has de tindre sempre el peix amb una temperatura molt baixa, és molt costós fer això i moltes vegades prima més el cost de producció que no pas els beneficis de la venda i els productors de peix, no? Qui s'encarrega d'això, consideren que prefereixen perdre producte que el cost que tenen d'emmagatzematge i distribució, etc etc. Moltes vegades són coses tan tontes com errors d'etiquetat que han posat un nom incorrecte o estan distribuint a Portugal i l'etiquetat és en espanyol o són tonteries així que el producte que hi ha dins del paquet o de la llauna o de la bossa o el que sigui està en perfectes condicions tant estètiques com de seguretat alimentària però no es comercialitza perquè l'etiquetatge és incorrecte i no es busquen segones vies de canalització d'aquests aliments. Simplement
com és un bé de consum com un altre, jo al final estic fent suficients diners venent en general, tot el que estic venent, si una part d'això ho acabo perdent, al final el que faré serà augmentar el marge de benefici per acabar guanyant el mateix, no? Ens movem amb aquesta lògica capitalista que fa al final que perdem tots aquests aliments. Moltes vegades té a veure amb la mala planificació en la fabricació, mal funcionament de les màquines, raons comercials, de vegades parlem de retirades de mercat, tornem un altre cop a les normatives i estàndards que ens venen a nivell estatal o a nivell de la Unió Europea i una manca de consciència i de coneixement, no? Com us deia ben al començament de la presentació, fa 10 anys ningú parlava d'aquest tema, ni tan sols ens preguntaven, no? Què passava aquí veieu aquesta foto del pa, no? El pa, en realitat, el pa i l'arròs són els dos productes alimentaris que més es llencen a tot el món, no? I no sé si alguna vegada heu vist aquest pa de motlla, no? Que li han tret l'escorça, la corteza, no? No sé si us heu preguntat alguna vegada què passava amb això, perquè tu quan fas el pa, l'escorça la fa igual. Què li passa a tot això? Doncs ja veieu que li passa, que acaba sent llançant a les escombraries perquè és una part que, encara que sigui igual de nutritiva i saludable que les altres, com hi ha una secció dels consumidors que no els hi agrada aquesta crosta, doncs tot això s'acaba llançant, no? Es produeix un pa per treure-li un 30% del pa que has produït per llançar-ho a les escombraries. Molt bé. Um, i al final, doncs és això. Cada vegada som més conscients, cada vegada hi ha més dades, no? A mi una de les coses que, quan he estat parlant amb comissaris europeus, una de les coses que més em sorprèn és això, que em deien que de les pèrdues i el malbaratament alimentari ells no tenen dades, amb la qual cosa no ho poden identificar com un problema. Jo que vaig al camp cada dia i veig la quantitat de milers de quilos de fruites i verdures que es queden al camp, que no han sortit ni del camp a la cadena agroalimentària, doncs us puc dir realment que és una problemàtica molt gran. Només com un exemple, nosaltres els espigoladors una vegada a l'any fem la marató d'espigolades. A tots els territoris on treballem fem una espigolada simultània el mateix dia, no? I aquest any, en un matí, en 3 hores, en 5 camps diferents vam recollir un total de 65.000 quilos de fruites i verdures que s'haguessin quedat allà i hagués passat un tractor pel damunt si no haguessin anat naltros, no? I fem aquestes històries i aquestes maratons d'espigolades un dia a l'any per visibilitzar tot això, no? Perquè és diferent que et diguin aquestes dades en una presentació com estem fent avui, que tu vinguis al camp i que vegis que tot això que ens han dit que ja no volien, que demà passaré el tractor, doncs carreguem 2.000 quilos d'aquest producte a la meva furgoneta que està perfectament apta per la venda, que podria estar en qualsevol botiga. En el magatzematge i el transport serien més o menys les mateixes causes que l'elaboració, no? Problemes durant el transport, molts dels productes necessiten fred, pot ser que el camió tingui algun problema amb la refrigeració i perdi la refrigeració durant un parell d'hores, perdi la cadena de fred, llavors aquest producte ja no és, va entrar a la cadena alimentària perfectament comestible, però ja no és segur per menjar. De vegades una resposta lenta de les asseguradores, una falta de planificació de les vendes, no? Tenim aquest costum del que volem és totes les baules plenes de menjar, que no falti de res, que hi hagi diferents marques, que tinguem tota l'opció del món, però tampoc hem fet com una recerca de, en realitat, dels nostres clients si volen tot això o no volen tot això, no? Però sí que hem creat aquesta consciència que si tu vas a una botiga i només tenen 4 productes bàsics, doncs prefereixes com a consumidor anar a un altre que tenen tot tipus de producte, que en realitat el que t'està creant és una sensació falsa d'abundància, no? Perquè en realitat aquesta situació que tenim actualment no ens la podem permetre. A la distribució, a la meva opinió, és on passa molta quantitat del malbaratament. Tornem al mateix.
una vida útil bastant curta dels aliments, una manca de traçabilitat de vegades, el patró de compra del públic consumidor. Avui en dia tenim unes vides complicades tots. L'estructura familiar que teníem potser fa 30 o 40 anys, on un membre de la família sortia a treballar, l'altre membre de la família es quedava a casa cuidant-se de l'economia familiar i podia fer una planificació millor dels diners que es tenien mensualment per alimentació, de quan ens podíem gastar setmanalment, de quins productes comprem, simplement anar a comprar amb una llista de la compra ens evita molts problemes perquè penseu que els supermercats inverteixen moltíssims diners en estratègies per fer-nos comprar compulsivament coses que no necessitem, bàsicament. Llavors, la nostra principal arma hauria de ser anar als supermercats a fer la compra amb una llista de la compra i no sortir-nos d'allà. Perquè si ens deixem influir per la il·luminació, la música, el no sé què, les ofertes, que moltes vegades no són tals ofertes o ens inciten a la pèrdua d'aliments perquè ens fan comprar més quantitat del que necessitem perquè ens fan un descompte si comprem més quantitat que no pas menys, no? I al final som nosaltres com a consumidors finals que acabem malbaratant això. El, de vegades una manipulació inadequada perquè no hi ha formació suficient entre els treballadors de les botigues i les grans superfícies, temes de seguretat alimentària, criteris de compra d'una qualitat determinada i bueno, tot causes que veiem nosaltres cada dia als nostres supermercats i a tot arreu, realment. I finalment, la que nosaltres com a individus realment podem incidir és a les llars i els serveis alimentaris. Com hem dit abans, les dades ens diuen que més del 40% del malbaratament passa a les llars i als serveis alimentaris. Jo em quedaria que els serveis alimentaris passen molt de malbaratament alimentari. A les llars potser no tant, hi ha llars que més, hi ha llars que menys, però en general tots volem estalviar el màxim possible, però encara que fos molt poc percentatge de malbaratament alimentari que passa a les llars, és l'únic punt que nosaltres podem fer realment alguna cosa per solucionar-ho, no? I moltes vegades no en som conscients, el que dèiem abans, no? No valoritzem els aliments tant com l'hauríem de valoritzar. Ens pensem, doncs això, que els megapíxels de la nostra càmera del nostre mòbil és el més important de la vida. I en realitat és que no, és que et mengis un bon enciam ecològic és molt més important que tenir 70 megapíxels al teu telèfon, no? El que us deia, la mala planificació a l'hora de comprar, anem tots amb una llista de la compra, perquè de veritat és que penseu que cada any surten milers i milers de persones de les universitats, no? amb estudis de màrqueting, que la seva feina en realitat és fer-nos a tots comprar coses que no necessitem. I això passa en tots els àmbits i sobretot en l'alimentació. I els supermercats estan plens de trampes per fer-nos comprar un munt de coses que no necessitem, que probablement no ens faran cap bé i que si no anem armats amb una bona llista de la compra per comprar realment el que necessitem, estem perduts. També, a part de la llista de la compra, ens ajuda molt planificar els menús. Si sabem més o menys què volem menjar durant una setmana, farem una compra que s'ajusti al que volem menjar durant aquella setmana. Si dediquem 5 minuts a pensar, ui, aquesta setmana jo marxo a Barcelona el dimecres, no dinaré a casa, el divendres he quedat amb amics, el dilluns vaig a casa de meus pares, llavors són 3 àpats que no faré a casa, doncs no necessito comprar tant de menjar com una setmana que faig tots els àpats a casa, no? Això seria un altre consell que nosaltres donem normalment, no? A nivell domèstic poder reduir el malbaratament alimentari, que en aquest cas seria malbaratament alimentari, no? Us recordo això, la diferència entre malbaratament i pèrdues alimentàries. Com estem a dins de la cadena agroalimentària, això és malbaratament alimentari. Una molt important, no sé si n'éreu conscients,
La confusió que hi ha entre data de consum preferent i data de caducitat. No sé si algú de vosaltres sabíeu la diferència d'això o tots vosaltres ja ho teníeu molt clar, però és una cosa que no s'explica molt i que és una raó per la qual s'acaben llançant molts aliments. La data de consum preferent és la data fins la que el fabricant o l'elaborador o el productor garantitza que aquest aliment té les propietats amb les que ho ha produït. És a dir, color, textura, olor, sabor, etc. Però no diu res de la seguretat alimentària. Molts productes, un quilo d'arròs o una marmelada, per exemple, que pot durar molts mesos, o un producte en llauna, pot durar anys, però té encara així una data de consum preferent. És la data a partir de la qual potser la textura no és la mateixa, potser la salsa en la que venia s'ha disgregat una mica i és sòlida per una part i líquida per una altra, però en quant a seguretat alimentària són perfectament segurs per menjar. I després, el que sempre hem de fer davant un producte que se li ha passat la data de consum preferent és utilitzar els nostres sentits, que per això els tenim. Llavors, un iogurt, avui som dia 12, jo me'n vaig a la nevera i me trobo un iogurt que va caducar el dia 6. Miro i efectivament no és una data de caducitat, és una data de consum preferent, que va passar fa 6 dies. Obro el meu iogurt, oloro el iogurt, miro el iogurt, si el iogurt olora bé i no té taques de colors, considero que està perfectament bé per menjar-me'l. Llavors, la data de consum preferent no té res a veure amb la caducitat. El producte és segur per consumir en la majoria dels casos, simplement que pot ser que la textura, el color o les propietats oligopèptiques del producte no siguin les mateixes. En canvi, la data de caducitat, que normalment va associada a productes frescos, carn, peix, etc., sí que té a veure amb la seguretat alimentària i a partir d'aquesta data el producte ja no és segur de consumir. Per molt que nosaltres ho olorem, ho mirem i ens sembli que tot està perfecte, en realitat no ho hauríem de consumir una vegada s'ha passat aquesta data de caducitat. Però, si no ho sabíeu, fixeu-vos a partir d'avui que la gran majoria de productes tenen data de consum preferent i no data de caducitat. Data de caducitat ho trobareu a la carn, al peix, al fiambre, però a molts altres productes envasats i preservats trobareu data de consum preferent. Què passa? Que la gent no sap això, veu una data i si s'ha passat aquesta data, llança el producte quan aquest producte estaria en perfecte estat de consum. Penseu que hi ha botigues, aquí no tant perquè no som tan fans de les llaunes, però que hi ha botigues a Portugal, jo conec que hi ha botigues que venen llaunes de sardines i llaunes de diferents productes vintage, de fa 20 anys, i són perfectament segures per menjar, si no tenen cap mena de problema en l'embalatge, no? També moltes vegades elaborem més menjar del que ens podem menjar i no ens agrada tornar a menjar el mateix dia rere dia, no? Si fem un gran olla d'arròs perquè no som molt bons a la cuina, no controlem molt bé les quantitats i fem una olla d'arròs molt gran, doncs no ens agrada menjar el mateix arròs a l'endemà. Però bueno, si ens ha sobrat unes llenties fa 3 dies, podem barrejar aquest arròs amb aquestes llenties, una miqueta de pa ratllat i fem unes hamburgueses vegetals, que és un producte diferent, que no és l'arròs que ens vam deixar ahir, però reutilitzem aquest arròs que ens vam menjar ahir. Hi ha moltíssimes receptes que podeu trobar a internet que són receptes d'aprofitament que el que fan és això, agafar coses que tenim a la nevera que ja hem cuinat, que no volem menjar un altre cop i que fem un remix i que les convertim en un altre plat. I, bueno, això, sobretot manca de coneixement de cuina d'aprofitament, però avui en dia ja us dic que hi ha molts bloggers, hi ha molts instagramers, hi ha molts influencers que el seu focus és això, la cuina d'aprofitament que hem fet tota la vida. Què són les croquetes? Les croquetes és el plat estrella de la cuina d'aprofitament, o les migues.
no? Que fan a Andalusia. És una manera d'aprofitar el pa dur, no? Perquè és un dels aliments que més llancem cada any, però al final quan necessitem pa ratllat per arrebossar qualsevol cosa, anem al supermercat a comprar l'embalatge de pa ratllat. Quan durant la setmana hem llançat suficient pa com per fer pa ratllat per tot un any, no? Aquesta foto, simplement també per posar coses en perspectiva, només hi ha una, hauria d'haver posat les quatre. Són És un projecte que es va fer en un moment donat, no? On teníem fotos de famílies de diferents parts del món i, i quan més desenvolupada era una societat, més malbarata. La fotografia, bàsicament, aquí veieu una família... Perdoneu, una família típica americana i tots els productes que veieu al seu voltant és de mitjana tot el que es malbarata una família típica americana. Tot el que veieu de productes alimentaris envoltant d'aquestes quatre persones són productes que al llarg de l'any han malbaratat. Ho sento, pensava que la tenia la foto aquí, però una família de Senegal, la quantitat de producte era moltíssima menys i era principalment llenties, arròs i poca cosa més, no? Que és aquesta correlació de quan més desenvolupada està una societat, més malbaratem. Entrem ja a la fase final, que són les conseqüències del malbaratament alimentari. Hem vist les causes, ho hem identificat com un problema i hem vist per què passen, per què malbaratem els aliments. Però per què diem que és un problema? Realment és un problema que perdem els aliments i al final els pagesos s'acaben guanyant la vida igual, no? Si només venen el 50% de la seva producció i els hi surten els números, per què diem que això és un problema? Doncs perquè encara que a un productor en particular li surtin els números, a la resta no en surten els números, perquè el malbaratament alimentari té unes conseqüències econòmiques, socials i ambientals molt sèries. Econòmiques, perquè perdem el valor econòmic dels aliments. Són uns aliments que es podien haver comercialitzat, que podíem haver dinamitzat l'economia perquè més diners haguessin entrat en l'economia, haguessin generat puestos de treball, etc etc. Doncs tot això no passa. Conseqüències socials, aquí tenim dos dimensions de conseqüències socials. La primera, al final, i us ho dic jo que treballo amb productors, si no són grans empreses agroalimentàries que van a saco, no? El petit productor de tota la vida que té la seva explotació i que es vol guanyar la vida, la seva vocació és produir aliments pels seus congèneres. I si al final la meitat d'aquests aliments acaben llançant-se per tonteries, com que estan torçats, o perquè tenen un puntet perquè els ha tocat el vent, o els ha caigut una miqueta de pedra i tenen un petit defecte, doncs se li cau l'ànima al terra, perquè ell s'ha passat tot un any treballant perquè aquella collita de fruita surti endavant, no? I li estan tirant enrere perquè hi ha una petita punta negra que és que si la poso al meu supermercat quedarà malament, no? Doncs realment això emocionalment, any rere any, acaba madrant en els productors i no és una cosa bonica. Us deia que això tenia dues dimensions. Estem parlant que una tercera part dels aliments que produïm al planeta acaben a les escombraries, però d'altra banda, una cinquena part de la població del món no té accés a una dieta equilibrada i saludable, no té accés a tots aquests productes frescos. L'altre dia, per exemple, vam estar espigolant un camp d'enciam cogollo. Aquests enciams, quan els veus a Casa Meller o a qualsevol supermercat que venen en paquetets de dos en dos, te costen 1,5 €, 2 € els dos enciams. Doncs vam treure 1.600 quilos d'enciams que, que, que si no haguéssim anat naltros haguéssim passat al tractor perquè havien de plantar un altre cultiu, perquè aquests enciams s'havien obert una miqueta i ja no eren cogolló tancats, sinó que eren una miqueta més oberts. Enciam ecològic. Doncs les persones a qui nosaltres portem aliments no es poden permetre pagar
2 euros per 2 enciamets de no res. Llavors és aquesta incongruència social, no? Que quan estem llançant aliments perquè no surt a compte, perquè el senyor supermercat no me'l comprarà, perquè s'ha obert una miqueta el cogollo, però tenim que una cinquena part de la població no es pot permetre comprar aquests cogollos bonics, perfectes que tu has posat al supermercat. Llavors això no té cap mena de sentit. I finalment, les que potser més importants són i més incidència hem de fer perquè estem en un context d'emergència climàtica, no? I tots ho estem veient, espero que no sigueu negacionistes del canvi climàtic, però ho estem veient realment com ens està afectant. I al final doncs és això, o sigui, estem en terres de sequera i estem exportant aigua a països que els hi sobra l'aigua, no? Llavors té unes conseqüències ambientals de pèrdua de recursos, d'aigua, energia, de superfície terrestre i de biodiversitat, a més de la contaminació generada per tota la benzina que representa la cadena agroalimentària, no només el tractor del productor primari, sinó els camions que ho porten al Mercabarna, els altres camions que surten de Mercabarna cap a les grans superfícies, el nostre cotxe que va des del supermercat cap a casa, els fertilitzants, la contaminació dels sols, no? Perquè també, bueno, cada vegada, per sort, tenim més productors en ecològic i en regeneratiu, amb els quals nosaltres, els espigoladors, tenim amb tots els que treballem molt bona relació, però per sort no hem d'anar molt a les seves explotacions perquè ja estan sensibilitzats i són més conscients, però tenim les grans explotacions d'empreses i fondos buitre agroalimentàries que això els hi dona una miqueta el mateix, no? I el que van és a extreure els recursos de la terra per guanyar el màxim possible de diners sense preocupar-se de les conseqüències ambientals i a llarg termini que tot això tindrà. Entrem una mica més en detall, però no m'estendré molt perquè ja no ens queda massa temps, no? En quant a les conseqüències socials, ja us deia jo que hi ha aquestes desigualtats, no? Que una cinquena part de la població no té accés a una dieta saludable, però parlem també del fenomen de la fam oculta, no? Perquè cada vegada les nostres dietes estan anant cap als ultraprocessats. Si jo, per exemple, me'n vaig al supermercat i em compro un pot de cigrons ja bullits i cuinats per 60 cèntims, si et compres la marca blanca del supermercat, i he de pensar que per jo fer-me aquests cigrons a casa he de comprar els cigrons secs, que vés a saber d'on venen, perquè cada vegada és tan més difícil comprar llegum d'aquí. Um, els he de posar 24 hores en remull, després bullir-los una hora amb una olla normal o 20 minuts amb una olla express. I al final em surt més car que comprar aquests cigrons que ja estan en pot. Però si jo només consumeixo llegum d'aquests cigrons de pot, el consum de sal que tinc es dispara perquè tenen moltíssima sal i tenen conservants i tenen preservants. Això passa amb molts productes alimentaris. Ens anem a comprar menjar ja preparat perquè ens estalvia temps de cuina i anar a comprar els diferents ingredients a diferents botigues, i preferim comprar un ultraprocessat que cuinar des de zero, no? Una dieta completa i equilibrada. I una de les conseqüències que a mi me fa esclatar el cap més és això, no? Que al final, en el món, tenim gairebé el mateix número de persones que passen fam que estan en sobrepès. Llavors, és com una cosa d'aquestes histriòniques que dius, com podem tenir el mateix número de persones sobrealimentades que persones que passen gana? Però aquestes persones sobrealimentades no és perquè mengen molta quantitat, és perquè cada vegada les nostres dietes s'allunyen més d'una dieta equilibrada, completa i saludable. Perquè, perquè hi ha una gran manca de fruites i verdures en les nostres dietes actuals, però d'altra banda veiem que gairebé la meitat de les fruites i verdures que produïm acaben a les escombraries i cada vegada que anem al supermercat les fruites i verdures són més cares i els pagesos cada vegada els hi estan en pitjor. Llavors aquí hi ha un misteri que al final sempre guanyen els mateixos.
I així com una miqueta de resum, no? De les conseqüències, els impactes ambientals, no? Nosaltres treballem molt per això i estem en diferents projectes europeus que incideixen en l'impacte ambiental del malbaratament alimentari. Una de les xifres més importants és que si consideréssim el malbaratament alimentari com un país, no? Seria el tercer país productor de CO2 només per darrere de Xina i dels Estats Units. Si és això, si el malbaratament alimentari i la quantitat de CO2 que generem a l'atmosfera ho consideressin com un país, seria el tercer país del món que més CO2 genera a l'atmosfera. Com dèiem, és això. Una tercera part dels aliments que produïm acaben a les escombraries i això sense comptar tot el que es queda al camp perquè no hi ha dades. Això vol dir que aquest tercer país del món en producció d'emissions de CO2 serien 3.300 milions de tones de CO2 alliberades, el 8% de totes les emissions. S'ha fet un estudi que una de les coses que més no solucionaria el problema del canvi climàtic, sinó que faria que no fos tan intens, seria solucionar aquest problema del malbaratament alimentari. En quant a aigua, a nosaltres, especialment, jo sóc de la zona de Tarragona i especialment aquí ens toca bastant. Jo visc al costat d'un poble que té un pantano, el pantano de Riu de Canyes, que fa 3 anys que està sec i no s'omple. Llavors aquí no tenim aigua. Per sort els cultius que tenim d'ametlla i d'oliva, els cultius tradicionals, doncs no donen molt bona producció, però almenys sobreviuen en circumstàncies de sequera. Però al final estem pensant que per produir una poma necessitem 28 litres d'aigua. Imagineu-vos tots els litres d'aigua que necessitem per produir totes les pomes d'un pomer. Si una tercera part la llancem, és aigua que no tenim, que estem llançant. Llavors, així perquè ens fem una idea, a l'any el malbaratament alimentari fa que perdem 250 quilòmetres cúbics d'aigua o que hem utilitzat per cultivar aquestes fruites i verdures 250 quilòmetres cúbics d'aigua que, òbviament, si aquestes fruites i verdures acaben a les escombraries, aquesta aigua l'hem utilitzat per no res. Això és l'equivalent del cabal anual del riu Volga a Rússia, que és un dels rius potents del continent europeu. I també cada vegada doncs, estem veient una pèrdua de sòl fèrtil i sobretot les pràctiques convencionals de maneig agrícola el que fa és extreure tots els recursos del sòl durant uns anys de producció, després s'abandona aquesta terra perquè ja no és fèrtil i estem perdent 1.400 milions d'hectàrees de sòl fèrtil cada any. I per fer un centímetre de sòl fèrtil a la nostra finca necessitem 40 o 50 anys perquè això es regeneri. O sigui que la velocitat de destrucció comparada amb la velocitat de regeneració no arribarem a compensar mai, en realitat. I les conseqüències econòmiques, ja hem parlat d'elles, és sobretot pèrdua de salut i de capacitat productiva, pèrdua de llocs de treball i pèrdua de diners. Al final, si un productor, per molt que li surtin els números, ha produït 100 i només ven 50, 250 que està perdent, perquè els planters d'aquells 50 que ha perdut els ha hagut de pagar. I, bueno, al final, el que dèiem abans, les conseqüències ambientals són potser les més importants. I reduir les pèrdues i el malbaratament alimentari és una de les solucions amb més força per mantenir el canvi climàtic per sota dels 2 graus, com ens demana l'Acord de París del 2015, no? Com us deia abans. Tornem una mica enrere ja com a resum, no? Com us deia, a Catalunya i tant a l'estat espanyol tenim ja una llei contra el malbaratament alimentari que es centra en la prevenció. S'ha establert com una mena de jerarquia, no? En què fem amb aquells aliments que no es poden comercialitzar d'alguna manera. Doncs realment el que reflectirà la llei tant europea com espanyola com catalana i
al final a tots els territoris haurem de tenir una llei similar, és una jerarquia de recursos i de residus alimentaris, no? És a dir, què fem i en quin ordre podem disposar dels aliments quan no tenen sortida comercial. La prioritat absoluta seria la prevenció en origen i el que hem d'evitar a tot cost que passi és que arribin a l'abocador, l'eliminació, la incineració a l'abocador, perquè ja no podem fer res més i no ho podem solucionar. Llavors, la mesura estrella, prevenció en origen. És a dir, que hi hagi una bona planificació per part dels agricultors, que el mercat no sigui com és, no? Que els productors no hagin de treballar a pèrdues i per tant abandonar els seus cultius i que no es generen aliments excedentaris ni descartats ni residus alimentaris. Això és una situació ideal i pràcticament impossible, perquè per molt bé que gestionem les nostres explotacions agrícoles, per molt bé que planifiquem, per molt bé que fem les coses, al final tenim un factor climatològic que no podem controlar i que afecta molt els nivells de producció les qualitats dels aliments que produïm. Llavors, sempre hi haurà una part que no podem aprofitar per molt que prevenim. Llavors, la prioritat d'aquesta part és l'aprofitament dels aliments pel consum humà, que tenim dos vies. Una, donar-los gratuïtament a persones que estan en situació d'inseguretat alimentària com una forma d'ajudar-los, o trobar indústria elaboradora que transformi aquests productes i que els comercialitzi i que els aprofiti d'alguna manera. No sé si heu anat alguna vegada a algun supermercat i us heu trobat, per exemple, uns porros que només trobeu la part blanca dels porros sense les fulles de dalt, no? O un api que li han tret totes les branques de fora i totes les fulles de dalt i només amb una bosseta de plàstic perquè feu els crudités, no? Per sucar l'humus i tot això. Què ha passat amb aquestes fulles i amb totes aquestes parts que són comestibles i nutritives? Tota la part verda del porro té tota la vitamina D del porro. A la part blanca no hi ha res de vitamina D i estem llançant tota la vitamina D. Després ens anem i ens mengem suplements de vitamina D perquè no fa suficient sol i necessitem suplements. Doncs allà el tenim, no? Per què el llancem? Si el podem utilitzar amb un caldo, per exemple, doncs trobem una indústria d'aquestes que fan caldo o que fan Starloops, no? I que utilitzin aquestes parts dels aliments, no? Pel consum humà. Però si no es pot destinar a consum humà, doncs el següent nivell de prioritat és l'aprofitament dels aliments pel consum animal i ja una vegada ja no podem aprofitar-los els humans ni aprofitar els aliments, doncs ja valoritzem altres opcions com podrien ser el compostatge o el biogàs o qualsevol altra manera d'aprofitar els aliments o amb les pells de les taronges fer ambientadors i coses així, no? Requereix una mica d'I+D, però dinamitzaria també l'economia, no? I sobretot si ens movem dintre de l'economia social i solidària, doncs podem generar llocs de treball, d'inserció social i es poden fer moltes coses. I al final el que mai hauria de passar seria l'eliminació via incineració o l'abocador. I miraré ara un moment al xat per veure si tenim alguna pregunta, perquè més o menys el bloc de, de la Mm, teoria ja el tenim més o menys acabat, No hi ha cap intervenció ni cap pregunta, no? però som atents si qualcú vol escriure Si algú encara. vol escriure, i si no passem, us faig, perquè veig que tenim només 10 minutets per acabar. Exacte. Llavors passem a la segona part, que és Bé. explicar-vos com nosaltres, des de la Fundació Espigoladors, intentem donar solució, intentem afrontar aquesta problemàtica del malbaratament alimentari. I ho fem amb un projecte amb un enfocament sistèmic de l'alimentació, un enfocament holístic. Intentem atacar les pèrdues i el malbaratament alimentari a totes les baules de la cadena agroalimentària, com entenem les causes i les conseqüències, doncs intentem pal·liar les causes a totes les cadenes, a totes les baules de la cadena alimentària. En algunes més que d'altres fem accions directes
I ara us ho passaré a explicar de manera així més rapideta. Espera que m'he anat a la... Nosaltres vam néixer aquest any, fem 10 anys. Portem 10 anys amb el nostre model i la veritat doncs, que ens estem estenent cada vegada més arreu del territori català, estem ajudant a València a replicar el nostre model i de fet amb el Departament d'Agricultura d'aquí de Catalunya doncs, hem creat una guia de bones pràctiques. Si algú de vosaltres la voleu que us la passi, us puc passar el document o està disponible online també, per si alguna entitat vol fer el que nosaltres fem. Nosaltres ni de broma arribem a tot el malbaratament i les pèrdues que passen al sector primari. Llavors animem a qualsevol persona que tingui aquesta inquietud en crear un espigoladors a la seva zona. I nosaltres tenim una guia per l'espigolament segur, que és simplement això, una guia de quines coses has de tenir en compte, no?, per replicar el nostre model. Nosaltres existim principalment per tot el que hem estat parlant, no?, per les conseqüències socials, mediambientals i econòmiques del malbaratament alimentari, i ja fa 10 anys que treballem per l'aprofitament alimentari. I ho fem principalment amb 3 línies d'acció. Una d'elles és el previndre i reduir les pèrdues del malbaratament alimentari alhora que visibilitzem la tasca del sector primari, és a dir, anem pels camps de cultiu amb permís i un conveni i contactes regulars amb els productors, intentem incorporar l'activitat de l'espigolament a la metodologia de l'agricultura, i una vegada ells preveuen que han de perdre una part del seu cultiu, ens truquen perquè nosaltres organitzem un grup de voluntaris i voluntàries per anar al camp a recollir aquest producte i ho entreguem gratuïtament a entitats socials. Nosaltres defensem el dret a una alimentació saludable i promovem l'accés per part dels col·lectius que viuen en situació de pobresa alimentària. Nosaltres signem un conveni amb productors i productores on ens comprometem a no vendre el seu producte a tercers, perquè seria competència deslleial, no?, amb el sector primari, el que volem protegir. I llavors el que fem és entregar aquest producte directament a les entitats socials com Càritas, Banc dels Aliments. Cada dia la nostra xarxa d'entitats socials és més gran perquè sobretot aquestes entitats tenen una manca bastant sèria de producte fresc, de temporada, de proximitat i de qualitat. A més, una altra línia d'acció és sensibilitzar la ciutadania, especialment a infants i joves i, bueno, tota mena de persones a través de cursos de cuina d'aprofitament, classes com les d'avui, xerrades institucionals, no?, sensibilitzant sobre la problemàtica, sobretot amb la idea de valoritzar més els aliments i que des de la nostra petita parcel·la on podem incidir, que és el nostre consum, intentem malbaratar el menys possible. I finalment tenim a Barcelona tenim un obrador on generem oportunitats laborals per persones en situació de risc d'exclusió social. És una empresa d'inserció social on tothom que treballa allà està en un programa educatiu i ve referenciat per serveis socials i està amb nosaltres entre 1 i 3 anys, i la tasca és preparar aquesta persona per sortir al món laboral, no? Són persones que han tingut problemàtiques en la seva vida de diversa índole. I a través d'aquest model d'empresa d'inserció social el que fem és comprem productes de segona qualitat o sobretot productes que han estat rebutjats pel mercat per raons estètiques, com aquest tomàquet que veieu a la foto, i fem patés vegetals i melmelades. A més, oferim l'obrador i el nostre personal als productors locals perquè ells puguin transformar els seus excedents amb la seva pròpia marca. O sigui, nosaltres fem la nostra marca, és Imperfect, però també animem a que els productors i productores utilitzin el nostre obrador perquè doncs, un productor que té tomàquets i ven cistelles, per exemple, doncs quan és la temporada de tomàquets i li sobren, que faci sofregit de tomàquet, i durant l'hivern pot posar aquest sofregit de tomàquet a la cistella de verdures que ven setmanalment, afegint valor, no? Llavors treballem amb això per ajudar als productors a donar una miqueta de sortida als seus productes, no?, abans que
perquè, com us deia abans, si arribéssim a totes les pèrdues que estan passant al camp, no hi haurien suficients càritas i banc dels aliments al món perquè els hi portéssim els aliments. Hauríem d'inventar-nos una nova manera d'aprofitar-lo, no? Nosaltres com ho fem això? Com aconseguim les nostres línies d'acció? Ho fem a través de l'espigolament i l'aprofitament alimentari, com us deia. Treballem amb productors primaris. Quan ells preveuen que una part dels seus cultius no es vendran, no tindran sortida comercial, nosaltres organitzem un grup de voluntariat per anar als camps, recollim, encaixem i ho distribuïm entre les entitats socials, no? Promovem i garantitzem el dret a l'alimentació saludable i sostenible a aquestes persones que reben ajuda alimentària perquè normalment no reben producte fresc de proximitat i de qualitat. A més, tenim un gran departament de coneixement i recerca on som els únics que estem definint i desenvolupant aquesta metodologia per detectar en realitat el volum de pèrdues a nivell de sector primari. Incidim molt en educació i sensibilització a través dels nostres tallers de cuina i treballem amb nens i joves amb diferents tipus de dinàmiques i tallers per valoritzar els aliments, no? Amb els nens petits tenim un taller que es diu El menjar no es llença, que en el seu idioma, no? Una manera que ells ens poden entendre, doncs els parlem de les causes i conseqüències del malbaratament alimentari. Tenim un per joves que es diu Revelat pel clima, que fa el mateix per un llenguatge adaptat pels adolescents, no? Eh, al nostre obrador fem transformació alimentària i inserció laboral, que és una altra manera de prevenir el malbaratament alimentari, i a través de les nostres campanyes a xarxes socials i la nostra incidència política, treballem amb els polítics perquè aquestes lleis de malbaratament alimentari contemplin certes estratègies de prevenció, doncs aconseguint els nostres objectius, no? I com us deia, vam començar el 2014 com un projecte molt petit, 3 persones a la cuina de casa seva volent canviar el món amb una moto, anant pels camps i després intentant fer marmelada en obradors compartits, i de mica en mica doncs, som una entitat referent, no només a nivell de Catalunya sinó a nivell europeu. En realitat estem en diversos països, projectes europeus, i sabem que som dels pocs que fem el que fem amb el model que el fem. A Grècia hi ha una gent semblant, però no han arribat encara a entrar als camps del sector primari perquè els pagesos doncs, tenen les seves reticències i és una mica difícil treballar amb ells. Nosaltres aquí sí que ho hem aconseguit i ara ja estem mirant els pròxims 10 anys, no, de cara a replicar el nostre model a la resta de l'estat espanyol, perquè hi ha zones com per exemple a Múrcia, no? Uns espigoladors serien molt necessaris perquè tot el que està passant en aquells hivernacles no ho vull ni pensar. Som un equip variat. Ara som totes aquestes persones, hem estat menys, en algunes vegades hem estat més, depenent dels projectes que gestionem, i tots creiem molt intensament en l'aprofitament alimentari. Crec que ja estem més o menys al final, Bel? Sí, Sí? així és. Sí. Simplement tancar amb això, no? En els últims 10 anys doncs, tenim, en realitat aquests indicadors estan una miqueta atrasats. Som quasi 3.500 voluntaris a Catalunya. Vam començar amb un petit puntet al Baix Llobregat i ens hem anat extenent per tota Catalunya. Tenim una xarxa de... Bé, ja us dic, aquests indicadors estan una mica desactualitzats. A la nostra xarxa tenim quasi 250 productors i més de 150 serveis de distribucions d'aliments, i els milions de quilos d'aliments recuperats van pujant cada dia. O avui mateix, per exemple, hem fet 3 espigolades simultànies a diferents parts de Catalunya i en total crec que han estat uns 7.000 quilos entre mandarines, enciams i tomàquets, 7.000 quilos de frites i verdures en un dia. I ara, doncs, crec que em resta només acomiadar-me. Espero que us hagi semblat una sessió interessant. És un tema, a mi m'apassiona bastant, i suposo que la Bel us farà
posaré a la vostra disposició el meu contacte per si teniu qualsevol dubte i com us deia, si algú formeu part d'alguna entitat que us preocupa aquest tema del malbaratament alimentari, a nosaltres ens encantaria replicar el nostre model perquè és molt necessari a tot arreu i us podem ajudar a desenvolupar un model similar amb tota la seguretat i de manera professionalitzada. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i ho sento que us he tingut un parell de minutets extra i espero això, que us hagi semblat interessant i que l'examen no sigui molt difícil. No ho serà, no ho serà. Gràcies, Daniel. Han quedat moltes coses, però igualment ha estat molt interessant tenir una idea general, sobretot d'aquests conceptes de malbaratament i pèrdues i veure diferències, sobretot, i tenir clar que, a part de la feina que feia vosaltres, quina feina està en les mans de cada un de nosaltres com a persones, com a ciutadans. Així que moltes gràcies i fins a la propera. Adeu a tothom i gràcies també per ser-hi, per haver assistit en aquest curs. Moltíssimes gràcies a tots. Salut, gràcies, adeu. Salut.